Fa més de 2 anys que la construcció del pàrquing està acabada. En un primer moment, l'empresa concessionària Solvalgarai volia establir unes condicions que diferien de les que es van presentar en un principi i en les quals va guanyar el concurs. Davant aquesta situació, l'autoritat portuària no va deixar que es posés en marxa l'explotació de l'edifici. Ara, després que l'empresa va tornar a les condicions inicials i amb el vistiplau d'autoritat portuària, el Consell de Formentera ja ha donat la llicència d'activitat perquè el pàrquing pugui començar a funcionar. Comissió del Govern del Consell Insular de Formentera i entre de molts altres temes un dels que hem aprovat ha estat concedir la llicència d'obertura i d'activitats en l'edifici d'aparcaments de la Savina, a Solvalgarai Marítima, i així els hi hem notificat ja. Una notícia que s'ha presentat avui en una reunió dels membres de l'AEBAP d'Eivissa i Formentera i que podria solucionar en gran mesura els problemes per estacionar que es viuen cada temporada a la zona de la Savina. Aquest aparcament té una capacitat per a 200 vehicles entre cotxes i motos i disposa de 23 locals. Tant les cases de lloguer com el Consell de l'Illa esperen que l'edifici estigui en funcionament abans de començar la temporada turística.